els bons amics i estimats ciutadans na Maruja García i en Martí Mora, que avui volen honorar en el nostre cos de bombers amb l'entrega de trofeus que per ells, estic segur, tenen molt més que valor personal i això ho volen manifestar en aquest sentit i jo diria, no sé, entranyable oferiment que avui feu en aquest cos de bombers. I el cos de bombers per jo va ser una cosa molt important perquè la primera vegada que jo vaig, quan jo vaig arribar aquí de Beirut, al cap d'un mes, la primera festa que me varen fer va ser madrina dels bomberos. Donar jo qualque cosa de lo que pogués i era l'entorxa olímpica que vaig tenir l'honor de dur per part de l'Ajuntament de Palma. Jo, sincerament, dono les gràcies als bomberos i a Maruja. Persones estimadíssimes pel ciutadà de Palma, estimadíssimes pel ciutadà de Palma i respetadíssimes. I a part d'haver triomfat cadascú en el seu àmbit, són dues persones, unes bellíssimes persones, unes persones excepcionals. I jo crec que això és el que realment en el final també sempre és el més important de tot. Per tant, estic segur que aquesta entorxa i aquesta copa a on millor poden estar, estic segur, és en el Museu dels Bombers.